Avui estem reunits aquesta tarda a la plaça Catedral de Barcelona, tots els casals i cues, i estem fent aquesta campanya en contra del racisme. L'objectiu d'aquesta campanya és evitar racisme, perquè en la societat està molt vist i doncs, volem alçar la veu en contra del racisme. Tenim dic que un sorteig que està amb la ruleta, hi ha gent que està fent un fotoreportatge, també hi ha gent que està posant-se en el mural frases que ell ha sentit per contra del racisme, i també estem fent motxilles amb frases fetes contra el racisme. ¿Te das cuenta los prejuicios que tenemos a veces instalados en nuestra cabeza? ¿O que has dicho, esta nació en España, por lo tanto no puede ser musulmán? No tiene nada que ver, ¿no? Realmente. Porque el ser musulmán es una religión. Puede nacer en España y ser musulmán. Yo conozco españolas que son musulmanas. Tú, pues eso mismo. Doncs per combatre el racisme el que podem fer és juntar-nos més amb persones d'altres països, altres cultures, conèixer-los més, donar-los les oportunitats i en lloc de criticar-los per com vesteixen, com parlen i tot això, anar i parlar amb ells, promocionar més la diversitat que tenim. Nosaltres, com per exemple en el casal, som gent totalment diferent i ens ho passem molt bé, i això ho tenim que demostrar més a la gent de l'exterior i que sàpiguen que disfrutem més amb la gent coneixent-nos, gent d'altres països, d'altres idiomes i tot això, i que ho passem molt bé amb ells.